nit. Bona nit, adeu, que us vagi bé. Bona nit, pares. Bona nit. Bona nit, pares. Us trobarà a faltar molt i la meva germana. Bona nit, pares. I us trobaré a faltar molt. Bona nit, papes. Bona nit, papa i mama i germà. Adeu. Bona nit, papa i mama, i gràcies per missatges que m'heu deixat als objectes que he portat a l'excursió. Gràcies, papa i mama, per tot. Bona nit, us estimem. Gimme, gimme, gimme. Bona nit, papa i mama. Adeu. Bona nit, mama, papa i Nico. Espero que us esteu passant bé. Bona nit, mama, bona nit, papa. Espero que us esteu passant bé sense nosaltres. T'estimo, molts besitos. Bona nit, família. Bona nit, papa i Pepe. Bona nit, molta bona nit. Vení, mama i papa i Víctor. Bona nit, papa. Hola, mare i pare. Estic passant molt bé. Hola, mama. Estic passant molt bé. Hola, mami. Hola, papi. Bona nit. Hola, mama. Hola, Anna. Bona nit. Bona nit, mare. Bona nit, pare. Bona nit a tothom. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Hola, pare. Bona nit. Papa, mama, m'ho estic passant molt bé. Ens veurem dimecres. Espero que us tingui. Espero que dormiu bé. Jo també. Mua. Hola, pares. Hola, mami, papi. M'ho estic passant molt bé. Espero que tingueu una bona nit. Mua, mua, mua. Adéu. Hola, pare. Hola, mare. Hola, Jan. Estic molt contenta d'haver vingut a les colònies i també d'estar amb el meu monitor i amb les meves amigues. Ens veurem el dimecres. Mua. Hola, papa. Hola, mama. Hola, Jorge. Que passeu bona nit i me l'estic passant bomba. Adéu. Hola, mama. Hola, papa. Hola, Ares. M'ho estic passant molt bé. Mua. Espero que passeu una bona nit. Adéu. Hola, papa. Estic aquí al llit. Hola, papes. M'ho he passat molt bé a les colònies. Estic al llit. Bona nit. Hola, mama i papa. M'ho estic passant molt bé a les colònies. Ja està. Hola, mama i papa. M'ho estic passant superbé aquí a les colònies. Adeu i bona nit. M'agrada molt les colònies. I és una cosa que m'agrada. Bona nit, papa i mama i Nico. M'estimo molt a vosaltres i m'ho estic passant molt bé a les colònies. Adeu, senyors! Què, Nico? Ui! Ui! Hola, papa. Hola, mama. Us estimo molt. I a tu també, germaneta. Adéu. Mua, mua. Hola, mami.
que descanseu. Adeu. Soy tu fan. Buenas noches, mami, papi y María y Sofía. Estic molt cansada perquè hem fet una excursió i hem buscat moltes coses xules. M'ho he passat bomba. Hola, mamá, papá y mía. Os cantaré una canción de dormir. Vamos a la cama, que hay que descansar. ¡Chao! Nos vamos a jugar. Hola, papá, hola, mamá. Us estimo molt, us trobo molt a falta. Bona nit, mamà. Puc dir una cosa, Sí? He vist una cosa negra. Us trobo molt a falta, adéu. Una cosa negra. Hola, papi, mami. Us trobo molt a falta. Bona nit, us estimo molt. Hola, pare. Bona nit, us trobo a faltar. Hola, pares, us trobo a faltar molt. Hola, pares, us trobo a faltar molt i molts petonets i moltes gràcies. Hola. Bona nit, us trobo a faltar. Adéu. Hola, pares, espero que aquesta nit us ho passeu bé. Soy tu fan! Jo ja ho he dit, soy tu fan! Soy tu fan! Hola, mamá, espero que pasis bona nit. Un besito. Hola, mare. Espero que tinguis bona nit. Un besito. Hola, pare. Te trobas a falta. Hola, família. Espero que passeu bona nit. Adéu. Hola, mama. Espero que tu passis molt bé. Adéu. Hola, mami, papi, germaneta. Espero que passeu una bona nit. Adéu. Un besito. Mama, papa, bona nit. Hola, papa, mama, bona nit. Hola, papa. Mama, bona nit. Hola, família, bona nit. Us estimo molt. Hola, mami. Buenas noches. Te quiero mucho. Hola, papá y mamá. Us estimo molt. Que passeu molt bona nit. Us estimem. Bona nit, mama. Mama, gràcies per ajudar-me a vindre. Gràcies per ajudar-me a acompanyar-me a l'autocar. Gràcies per portar-me. Gràcies, mama i papa.